El fruit del baobab és una novel·la de descobertes mútues entre una dona espanyola, catalana, la Lola, i unes dones gambianes, una mare i una filla, la Minata i la Binta, que van a petar la seva consulta. És una novel·la de compromís, en certa manera, però també, sobretot, de perplexitat i de reflexió entorn de les diferents formes de pensar i d'entendre el món. Hi ha una lluita generacional entre les noves generacions d'immigrants. La Minata té una filla, la Binta, rebel, una noia intel·ligent, una noia que se sent europea i que no accepta les imposicions d'una cultura obsoleta, tradicional, que menysprea les dones. La Minata és el difícil encaix entre aquests dos mons, el vell i el nou, la generació de primera generació d'immigrants, la generació jove, els homes, el seu marit, les dones, ella i la seva filla. És una peça fonamental en aquesta història. La Lola és la mirada occidental, és la mirada de les dones alliberades, de les dones cultes, de les dones que han seguit el seu desig, han tirat endavant la seva professió i que descobreixen que, malgrat tot, hi ha sabieses ancestrals que altres dones d'altres cultures els poden transmetre. És una novel·la també d'aprenentatge mutu, de respecte i, en el fons, de solidaritat.